Bé, doncs em toca començar. Bona tarda a tothom, gràcies a l'organització per haver-me convidat. Tot i que li dono gràcies, però també la denuncio una mica perquè m'ha posat el primer, aquí a obrir el xou, i a més és la segona vegada que participo en un TED i és la segona vegada que em posen el primer. Ja em comença això a pujar la mosca al nas perquè deuen pensar, mira, l'aventurer, que s'atreveix a tot, i a més a més que s'ha creuat l'Antàrtida gelada durant un mes i mig tot sol, qui més ideal que ell per trencar el gel. No? Però clar, si sempre m'ha de tocar el primer, potser m'ho de queixar la propera vegada. Sigui sí, com sigui, m'acabo de presentar, pels que no em coneixeu, perquè avui us parlaré d'un concepte que es diu ho puc aconseguir. Jo al final sóc un híbrid que em moc entre el món professional, de l'emprenedoria i el món de l'aventura. A vegades em titllen de boig per les, pels projectes de risc que acostumo a fer, però jo penso que si d'alguna cosa m'he hagut de tornar boig, és més d'estar en el món professional barallant-me cada dia amb la selva dels que molts coneixem del món emprenedor o empresarial. Uh, últimament he estat més notori perquè he estat el primer català que ha creuat l'Antàrtida sencera, integral des de la costa fins al Pol Sud. Això van ser 67 dies d'expedició, dels quals 48 vaig estar totalment sol, perquè el meu company va plegar, i em va portar a ser el primer també espanyol que ho aconseguia de fer sense rebre cap tipus d'assistència. A part d'això, com ha dit ja abans el presentador, he escalat els cinc més alts de cada continent, acabant amb l'Ebrest, he fet sis de cars amb cotxe, dos amb moto, faig ultramaratons habitualment en llocs remots, de, selves, en deserts, llocs d'aquests. Em canso una miqueta. No? Però el fet és que els, que els que pretenem fer projectes o reptes importants a la vida, sempre intentem, buscar la mida de les nostres capacitats, conèixer la mida de les nostres capacitats, perquè al cap i a la fi això és el que determinarà els límits que podem assolir o que podem superar. I la resposta a aquesta qüestió és el que ens donarà la possibilitat d'èxit o de fracàs en els nostres projectes, o molt més important que això, és el que farà que ens en sortim vius o no dels nostres projectes, que no és un tema menor. Però jo vull no he pas vingut a explicar-vos les meves aventures. Avui he vingut a compartir amb vosaltres tres perles que m'he trobat durant el camí d'aquesta vida de més de 20 anys de, de fer projectes extrems i que m'han fet veure que la mida de les nostres capacitats mai ha de ser un factor limitador dels nostres projectes, dels nostres somnis, de voler tenir una vida extraordinària. Aquestes tres perles comencen amb la història d'aquest senyor, del Pep Busquets, aquest era un noi del meu poble que als 17 anys va ser fitxat per la fàbrica número 1 de trial, de motos de trial d'aquell moment. Va fer sis carreres amb aquella marca, però no en va poder fer més, perquè uns mesos després, quan va complir 18 anys, dos mesos després de complir 18 anys, va tenir un accident de cotxe, no, no provocat per ell, ell, anava al costat, no? de cotxe de circulació, va quedar amb queda dia de rodes tota la vida. Totes les seves capacitats a zero, per fer el que volia fer, la seva passió, que era trialejar, anar amb moto, lògicament. Érem amics des de petits, del mateix poble, compartíem la mateixa afició i teníem un somni comú, que era anar al Dakar algun dia, sempre ho dèiem. Jo quan el vaig anar a veure a l'hospital, pocs mesos després de quedar discapacitat, el primer que em va dir quan em va veure, va dir, Albert, jo ja em quedo sense anar al Dakar. Jo tenia 17 anys, tenia un any menys que ell i no sabia què dir-li, no? Li vaig dir, Pep, la vida és molt llarga, home, no descarti res, que, escolta'm, que et poden passar moltes coses. I ell no va descartar res, no va renunciar. El que va fer va ser canviar el manillar per un volant. I va començar a córrer carreres, i va començar a tenir molt bons resultats. I a l'any 2000 vam muntar un equip junts per anar al Dakar. A l'any 2000 jo li feia de copilot, a sobre el cotxe, eh? perquè a sota el cotxe el campament li feia de criat, eh? el tio era més exigent que la Monyos. Eh? I, i vam aconseguir acabar. Vam aconseguir acabar la prova de motor més dura del món, el nostre somni de quan érem petits del poble de Sant Joan de les Abadeses. I va ser el primer pilot a la història d'aquesta prova de motor aventura, d'aquesta cursa aventura, que acabava la prova conduint només amb les mans. O sigui, la, seva, la mida de les seves capacitats mai el van impedir de lluitar pels seus somnis. La segona de les històries que m'he trobat en aquest camí és del Nelson Cardona. El Nelson ve d'una família molt pobra, i dir molt és molt, de Colòmbia en aquest cas. Va tenir una vida molt turbulenta a la seva infància, a la seva joventut, eh, inclús va tenir problemes de drogues, etc. Però al final va trobar el sentit de la seva vida amb la muntanya. El van fer guarda d'un parc eh, nacional i allà va començar a escalar, es va fer una persona de renom, però el 2007 va caure de 20 metres escalant mentre es preparava l'expedició de l'Everest i va quedar triturat de tot arreu, sobretot d'una cama. El van portar a l'hospital, evidentment, va sobreviure, però després de 10 mesos i veure com els seus companys sí que havien anat a l'Everest, va sortir de l'hospital viu i amb les dues cames, però una cama no li servia per res. Va quedar totalment bloquejada perquè li van haver de soldar la tíbia i el, i, el, i el taló per una infecció. I estava desesperat perquè el motiu de la seva vida, el sentit de la seva vida, havia quedat també anul·lat. Les seves capacitats a zero. No podia ni caminar, no podia ni pujar a Montserrate, que és la muntanya més propera a Bogotà. Estava desesperat, però després va veure l'Òscar Pistorius en una conferència, sabeu qui és el que va córrer a la prova de 400 metres aquí a Londres, amb les dues cames amb pròtesis, i diu, tio, aquest no té cames i és un atleta, jo no puc ni pujar a Montserrate. I el van a veure. Però l'Òscar li va dir, Nelson, hay un pequeño problema, una diferencia entre tu y yo. Yo no tengo piernas y tú tienes las dos. I el Nelson va dir, però això es pot solucionar. I després d'una dura batalla legal amb l'asseguradora, amb els advocats i amb els metges, es va fer tallar la cama voluntàriament per poder tornar a ser un esportista. I a partir d'allà va tornar a entrenar, va tornar a escalar i ens vam trobar junts al camp base de l'Everest per poder escalar el seu, la seva muntanya, el seu somni. I després de superar junts, jo no em vaig separar ni un mil·límetre durant tota l'expedició, perquè tenia una energia aquest tio, que donava forces per fer el que vulguis. I el 17 de maig del 2010 ens abraçàvem junts amb el Nelson a dalt al punt més alt del planeta, després d'haver superat això i després de demostrar una vegada més que la mida de les capacitats no importa a l'hora de realitzar els teus somnis. I l'última de les històries és la Camila. Ella és de Guatemala i des de petita volia cantar, però tenia un problema. Les seves capacitats ja eren petites, la mida de les seves capacitats des de petita. Ella no va tenir capacitat, tenia una fibrosi pulmonar aguda, que li destrossava els, els, els pulmons i va estar sempre entre la vida i la mort durant tota la seva infantesa. L'havien desahuciat a Guatemala, però un professor seu, el, el que portava el coro de l'escola i deia que tenia talent, va fer una recolecta de diners i la va enviar a Espanya, a l'Hospital Vall d'Hebron, i li van transplantar els dos pulmons. Allà és on la vas conèixer. Quan va agafar una pneumonia i les defenses que va crear el cos li van crear refús, i estava a punt de morir una altra vegada. I em va veure a mi, en una revista d'esports, i va dir, un tio que se'n va a l'Everest, m'agradia conèixer-lo, una fundació d'aquestes, que fa felices amb els nens, i fa d'allò, em va contactar. De fet, em va contactar a través del meu dentista, eh? perquè la dona del meu dentista treballava a la fundació, i un dia que el meu dentista estava allà, tiqui-tiqui-tiqui-tiqui, em va dir, no em faries un favor? I jo, eh, hey, hey, eh, el que vulguis. Clar, qualsevol li diu que no amb un dentista quan està allà treballant. I em va enviar cap a Vall d'Hebron a veure aquesta noia. Jo no ho havia fet mai, això d'anar a veure't. No, I si no sabia massa com actuar, em vaig quedar una mica paralitzat. I ella, allà, abans d'entrar em van dir, més a més, quan tornis a l'Everest és molt probable que no la vegis, anima-la, perquè aquesta nena està fatal. I em va dir que volia ser cantant, a més a més. I jo dic, ostres, anem bé, tu. Eh? Tenia un 15% de capacitat pulmonar, perquè un pulmó ja no li funcionava, l'altre només li funcionava el 30%, o sigui, un 15%, eh? si dirim per dos. Eh? I em va dir que volia ser cantant. I no és només això, es va aixecar i em va cantar una cançó que es deia Lo puedo conseguir, Que la estaba escribiendo a ella y musicando a ella, en me iba flipado, no sé qué hacer y como a mí me daban los répito, le iba a un répito. Camila, yo me voy a escalar el Everest, me voy a jugar la vida, me voy a esforzar al máximo, lo voy a dar todo y si llego arriba te voy a dedicar a ti la cima del mundo, mi proyecto, mi máxima ilusión en mi vida. Y en em va a decir, ah no, pero le a decir, pero con una condición, que te voy a regalar la foto en tu casa, si no es en tu casa no vengo. ¿Eh? Y ella, em Ambadi, porque es más chulo que la una. Eh? No, Ambadi, em esto es muy fácil, Albert. Eh? En mi casa, seguro. Pero yo también te hago un reto. Si subes a la cima de Leveres, pero solo si haces cumbre, si no, no vale. Eh? Yo te dedicaré mi primera canción cuando pueda grabarla. Y así vamos cada. Yo me em a hacer una foto muy bella. hacen em fotos durante el trekking, durante la escalada. Aquí es el cim de Leveres, que se nos va a una boida de Nasus. Y le voy enviando enviar con Y una semana antes de la al cim, sin, em Ambadi. Em van dir que la Camila estava a casa seva, que s'havia recuperat bastant, i a més a més l'havien posat en llista d'espera per un segon transplantament, que això era realment eh, ambiciós per ella. Jo estava emocionat, no? I en aquell moment vaig contactar amb una amiga meva, es deia Camila eh, Mònica Sanz, que era cantant. I vaig dir, vés-la veure i anima-la, que li farà il·lusió que una cantant la vagi a veure. I em va trucar, pel vaig parlar amb ella pel satèl·lit, des del que de vaig veure, diu, ei, aquesta nena és la pera!" sap, en sap molt de música lletres, de fer lletres, i a més a més té una veu preciosa. I dic, per què no fem una cosa? Va, quan tornem, li gravem la cançó eh? I, i ho arrodonim. I així ho vam fer, no? Quan vam tornar, jo la vaig anar a veure a casa seva, a casa seva, li vaig dedicar, evidentment, a l'Everest amb ella, i, i vam començar i li vam dir que gravàvem la cançó ens vam, en plan xapussa, vam fer com vam jugar uns estudis, vam fer el que sigui, perquè a més a més anava amb oxigen i s'acoplava un merder. No? La qüestió, que a, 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 la segona setmana de setembre presentàvem Lo puedo aconseguir a la sala Ludegas de Barcelona, amb la Camila, que va ser un lío també muntar això, perquè ella era menor d'edat, entrar-la en una discoteca, els metges de l'hospital no volien que estés més lluny de, de, de poder estar al quiròfon en mitja hora per si venia un pulmó, un lío, però la van portar allà, mig legal, mig il·legalment, eh? va ser un èxit, jo em vaig comprometre molt amb aquesta noia. I és més, durant la meva solitud a l'Antàrtida, de 48 dies, vaig dir, no n'hi ha prou, hem de fer un disc sencer. Vaig escriure al blog, li vaig enviar, etc. I vaig comprometre'm, que és el que estem fent ara, és la meva aventura principal d'ara, a gravar un disc sencer amb la Camila, a buscar els fons necessaris, i els hem obtingut amb la primera part, amb socis, amb patrocinadors, etc. per gravar un disc sencer, ja portem quatre cançons, i ara ens falta només un videoclip que, bueno, dues cançons i un videoclip que acabem el 6 de febrer, perquè sortirà el a l'abril, si mal, no recordo, el el disc i el videoclip. Una vegada més, una persona que ha tingut unes circumstàncies nefastes tota la seva vida, que les seves capacitats eren pràcticament de de desastre, no sé, per, per per fer el que volia fer, una vegada més demostra que la mida no és lo important a l'hora de fer els teus projectes. Deixeu-me que ho comparteixi amb vosaltres, un vídeo que veig molt poca gent, que vaig gravar jo sol a l'Antàrtida, quan m'hi vaig comprometre tant, clar, ja quan un està sol 48 hores, li dóna molt el coco i s'entretenim algunes coses, i a vegades fa coses que no són del tot correctes. Jo li vaig dedicar la cançó, i vaig posar a cantar-la, perquè ella en sap molt, però jo no, ho sento, eh? Em vaig posar a cantar-la des de l'Antàrtida, que li vaig dedicar. Veiem aquest vídeo i amb això ja aniré acabant, si us sembla. Ja si me, lo, me lo dijo, claro, que se iba al Sur, y pues al principio dije, ostras, Está, está muy para allá, se le ido la chota ya, Y, y claro, que hay que animarle siempre, porque no sé, es una. Aunque él diga que, que, que yo soy muy valiente y muy fuerte, yo creo que más fuerte que él no hay nadie. Voy a hacerle un regalo a Camila. Camila, te voy a regalar la primera versión antártica de Lo Puedo Conseguir, la canción que me dedicaste cuando hice cumbre. En la cima del Everest. Te la voy a destrozar. Ya lo verás, porque no tengo ni idea de cantar. Pero como estoy aquí solo, me lo puedo permitir. Sé que no es fácil. Y sé que lo he intentado. Pero yo soy así. La esperanza nunca me ha abandonado. Y hoy será un día especial. Porque voy a tener la oportunidad y todo cambiará. Ser valiente y feliz es lo básico para poder vivir emociones, sentirse bien, aventuras. Sí, lo puedo conseguir. A la seba canso lo puedo conseguir. A vida menos partida al vivo lo puedo sentir en mescalité. Gracias. I per acabar, després d'aquest vídeo, que a mi sempre em posa la pell, la gallina de piel, que diuen, només acabar donant aquest missatge, que no importa la mida de les teves capacitats, dels teus problemes, de la teva incertesa, la complexitat en la, que, en la que vivim, el que importa de veritat és la mida de la nostra actitud. Amb el que ens hem de centrar és amb el que sí que depèn de nosaltres. I hem d'anar pel nostre objectiu, amb convicció i amb passió. El Pep, la Camila, el Nelson ho van fer i ens ho han demostrat. Per això, com diu la Camila amb la seva cançó, n'estic estic segur que tots ho podem aconseguir. Gràcies.